dies de la setmana i que millor que recordar-lo amb aquesta cançó. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge set són. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge set són. Set són els dies de la setmana. 5 vaig a escola i 2 a casa. Tots 7 comencen quan jo dic dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge set són. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge set són. Bé, ja tenim prou. I continuem I amb avui, quin dia és? el nostre mesurament del temps. Val? Set són els dies Que guai. de la Falta setmana. el fons. 5 vaig a escola i 2 a casa. Tots 7 comencen quan jo dic Vinga, va, tot el món. dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge set són. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge set són. Bé. Dies de la setmana. Diu, pinta les paraules que s'utilitzen per a mesurar el temps. El temps no a soles el mesurem amb els dies de la setmana. Vaig agafar el taronja que m'apeteix. El temps també el mesurem, per exemple, amb els dies. Passen els dies i és una manera de mesurar els temps. Primer tenim un dia, el divendres és un dia de la setmana, el metre no, perquè medís, el quilogram s'utilitza per a pesar, el centímetre també per a medir, però els mesos sí. Els mesos són per a mesurar el temps. La setmana, per supost. I l'euro no mesura el temps. Això és el que ens gastem o no ens gastem. I ara diu, hem de comentar cada història i encerclar la que dura un dia sencer. Bueno, aquesta història és molt normal quan abans anàvem al col·le. Primer ens despertàvem, després anàvem a l'escola, després dinàvem en el menjador o a casa, en este cas estan sopant ja, i per últim se n'anàvem a dormir. Quan durava tot això? Pues a quina hora se despertem? Ens despertàvem a les 8 del matí. 8, 8 i mitja. A les 9 entràvem en l'escola. A les 8 de la vesprada sopàvem, més o menys, i el més normal és que a les 9 de la nit ja estaves dormint. Fixeu-vos, 8, 9, 8, 9. I quan durava un dia? Sabeu quan durava? Quasi 12 hores. 12 hores de dia i 12 hores de nit. En este cas tenim que ordenar. Quan durarà això? Jo sí que ho sé. A més, hi ha raspalls de dents que utilitzen, que tenen un botonet en el que apretes i te canta una cançó.
I aquesta cançó és el rato que tens que estar netejant les dents. Sabeu quant dura aquesta cançó o quant hauria de durar? 2 minuts. A soles 2 minuts. El meu dentista, que és super estricte, em diu que he de raspar-me les dents i en cada tros que m'estic raspallant les dents, he de comptar 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10 segons. I ala, començarà una altra zona. Així, tot el rato. Primer per dalt, següent per dalt però per dins, per baix i després per dins. És més, me diu, comença sempre per dins, que sempre vos deixeu la mateixa zona, la més difícil d'accedir. Així que, mireu, el temps que passa raspallant-nos les dents és molt poquet en comparació amb el temps que passem fora de casa. Voleu que calculem quantes hores passàvem dins de l'escola? Bé, si a l'escola entràvem a les 9 del matí, ens quedàvem a menjador i a més a les extraescolars eixíem a les 5 de la vesprada. Així que anem a comptar. 9, vaig a posar-lo així dalt, 9, 10, 11, 12, 1, 2 de la vesprada, 3 de la vesprada, 4 de la vesprada i 5 de la vesprada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9 hores en l'escola. Quan eixieu a les 5 de la vesprada, fins a les 9 que estàveu amb els papàs, a soles passàveu amb els papis 4 hores. Anem a comprovar. 5, 6, 7, 8 i 9. 4 hores en els papis i 9 en l'escola. Així que anem a veure la cosa positiva del virus este que ens manté dins de casa tantes i tantes hores i podem aprofitar-nos d'estar amb els papis que abans no es veiem quasi i ara els vegem 12 hores. Perquè hem d'anar-nos al llit i xitar-nos i dormir. I hem de dormir, recordeu quantes hores devíem de dormir? Molt bé, 10 hores mínim. I ja està tot per avui. Molts besets, guapos i guapes.